Hola, bona tarda. Barcelona va viure ahir una manifestació que va superar totes les previsions. El centre de la ciutat va acollir 1.100.000 persones segons la Guàrdia Urbana i 1,5 milions segons els organitzadors. La varietat de banderes, consignes i pancartes deixen clar que va ser molt més que una manifestació en defensa de l'Estatut. Hi va haver un clam popular a favor de la independència i també exigència i crítica als polítics. Faltaven encara 2 hores i els autocars, uns 900, ja ocupaven els carrers del voltant. La gent s'acostava a la convocatòria embolcallats amb senyeres i estelades, petits i grans, famílies senceres. Cap impediment. També mostra d'això l'expresident del Parlament amb 93 anys. Ell també era al capdavant d'una capçalera presidida per José Montilla, pels expresidents Pujol i Maragall, pel president del Parlament Ernest Benach i per l'expresident de la Cambra Joan Rigol. La primera línia de la manifestació va quedar col·lapsada. En comptes de tenir-ho lliure per davant, s'hi van concentrar persones i això va fer molt difícil avançar. Està absolutament col·lapsat tot, per tant hauríeu d'avançar i deixar que els darrere vagin venint. Però aquesta petició no va tenir èxit. A la Rambla de Catalunya es va muntar una manifestació paral·lela que sí que caminava més. I és que així estava el Passeig de Gràcia. Costava tenir aire per respirar, però això no va fer perdre les ganes de festa. També molta creativitat en les pancartes, com aquest sí a la retallada, o el pop del Mundial de Futbol amb un pronòstic per a Catalunya. De fet, els turistes van quedar sorpresos en veure que no era una moguda per la Roja. A la manifestació també cares ben conegudes i parlant clar. Estic fins als collons que lletres que vaig fer fa 30 anys encara estiguin vigents. Muriel Casals, presidenta d'Òmnium, després de dies de nervis, respirava satisfeta. Ha de tenir efecte, el món no és sord. Com que la manifestació no avançava, la capçalera es va dissoldre cap a les 8 del vespre, però la marxa va seguir fins a la plaça de Tetuan, on es van sentir aquestes reivindicacions. Catalunya, com tota nació, té el dret inalienable per cap Constitució de decidir lliurement el seu futur i aspirar, si vol, a la plena sobirania. Som una nació. Nosaltres decidim. L'Orfeó Català va donar el to a un cant dels segadors que va cantar tothom. La societat civil comença a treballar per donar continuïtat al procés de consultes i per aglutinar el sobiranisme en una assemblea nacional que es constitueixi a la tardor i que posi les bases per a la construcció d'un estat propi. La Conferència Nacional celebrada aquest dissabte a Barcelona ha traçat el full de ruta per avançar en aquest sentit. En cada moment s'han creat uns òrgans de defensa a nivell cultural, a nivell polític, I a mi em sembla que avui se'n crea un altre que coincideix amb un moment molt important d'inflexió on hi ha una corrent de fons molt important de molta gent, jo crec que molta més de la que està censada, per dir-ho d'alguna manera, com independentista, a veure que l'únic camí que se'ns deixa possible és el lluminós camí de la independència. Això és un moviment de ciutadans individuals, per tant plural, transversal, amb l'objectiu d'anar construint una estratègia raonable, pacífica, però contundent a favor d'un estat propi dins de la Unió Europea. Un segon nivell seria el de les organitzacions de la societat civil, que això té la seva pròpia dinàmica i les seves pròpies mobilitzacions, etc. I el tercer nivell seria el nivell dels partits polítics i de les institucions del país. Cada un d'aquests 3 nivells, que jo crec que no s'ha de confondre mai, ni els protagonismes, ni les estratègies, ni els objectius, però que tenen marcat, diguéssim, com un full de ruta en paral·lel i que en els propers anys haurà de marcar el futur de l'estratègia del país com a conjunt. Aviam com això es desenvolupa i creix i realment es converteix en una veritable
Assemblea Nacional que sigui nostra, no sigui manipulada o sotmesa a legalitats que ens venen donades, sinó que sigui una creació autèntica que surti de la voluntat sobirana del poble. Crec que és el primer pas cap a un nou procés. Està claríssim que s'ha acabat una etapa amb les consultes i que calia donar un nou pas endavant, i jo crec que això representa que respectant les nostres institucions, respectant el nostre Parlament, el nostre president, el nostre govern, que ells tenen que moure's en un marc molt estricte del que marca la Constitució i l'Estatut, i en canvi nosaltres podem, des de la societat civil, mobilitzar-nos, posar-nos en marxa, i també podem fer una cosa que és molt important, que és donar una empenta a les nostres institucions perquè vagin endavant. És un pas importantíssim, no?, perquè tothom es preguntava, després de les consultes, què? Després dels increïbles resultats de Barcelona, aquest 21 i escaig %, què? Doncs bé, aquí tenim el què, no? Gent enormement generosa, enormement lliurada al país, aquesta societat civil tan increïble, tan implicada, tan treballadora, amb aquesta consciència de calat que farà, evidentment, que Catalunya esdevingui independent ben aviat. Crec que serà un nou punt de partida, perquè també hi havia molta gent que potser no acabava de veure clar, o que vas perdent les forces, que vas perdent una mica la il·lusió. No, doncs iniciem un nou camí, i ara de debò també una mica comentant ara aquí fora amb la gent, coincidim tots amb això, no? A veure si ara amb aquesta nova engegada podem fer bé les coses i anar, ni que sigui tranquil·lament o lentament, o amb el procés natural i orgànic, que no serà ràpid, però almenys anar fent les coses i anar-les posant a lloc, no?, per anar omplint-nos i que no sigui com buidar-nos, que és el que estem acostumats, no?, a patir, i això suposo que un dia com avui podria ser un bon moment com per dir, ostres, deixem ja de patir. El que s'ha d'aconseguir és, primer, una legitimació a nivell internacional de tot aquest procés, i segon, una majoria clara a nivell intern d'aquests 7,5 milions. I amb això, aquesta conferència, aquesta assemblea que comença avui, doncs és una peça que crec important i que pot donar joc en el futur. Està començant una mobilització que hauria d'aprofitar totes les sinergies del dret a decidir, etc. I ho considero molt important, a més, perquè en aquests moments el buit polític clama al cel. Els nostres partits estan tan preocupats, i és veritat, a més, estan en una situació tan difícil, tots, i els nacionalistes particularment, els no nacionalistes o no excessivament nacionalistes també, fins i tot els que sembla que estan privilegiats perquè estan al poder, estan en una situació molt difícil, de resituació, amb problemes interns i també de govern, que al mig de tot aquest panorama devastat, per dir-ho manera, la naixença d'aquest moviment ampli, aglutinador, catalitzador, que accepti la diversitat, on hi ha molta gent gran ja escarmentada dels particularismes petits, i que hem après tots a veure una mica més ample, amb l'arribada de la nova joventut fem un pas endavant de l'e col·lectiu, pas endavant. Després tot l'altre ja vindrà o serà difícil, però aquest l'e col·lectiu jo crec que avui s'inicia. Una de les poques avantatges de tenir 63 anys és que un ha tingut temps ja el privilegi estrany, a vegades dolorós, de veure el llarg i estrany via crucis polític, nacional, social, cultural, posem-hi tot. Durant tots aquests anys de vida, des d'una situació a vegades privilegiada pel fet de la meva feina, de ser cantant, etc. És un via crucis llarg. Jo sempre dic que si en Cavafis, en comptes de ser grec, que he sigut català,
que és dir, que el viatge a Taca ja sí, però tant no. No. En aquest Via Crucis també he tingut l'estrany privilegi, encara a vegades d'una manera limitada, a vegades d'una manera no prou coratjosa, però de veure com la nostra nació, el nostre país, anava trobant maneres de sobreviure, perquè em sembla que es tractava d'això, de sobreviure. I us podria dir ja amb l'experiència d'aquests anys que aquest país, precisament, jo crec profundament que és un país, perquè no és el resultat de 4 masturbacions intel·lectuals, sinó que és un país arrelat profundament i que sempre ha sabut trobar la manera de crear defenses. Jo n'he viscut unes quantes. M'han dit, em sembla que exagerant, que he format part d'algun moviment que també va ser una manera de defensar el país, etc. Us he de confessar que estic aquí perquè estic segur que avui és un dia important i que és una altra manera, hem trobat una altra manera de recomençar, d'engegar la nostra defensa, i per això hi volia ser-hi, per veure-ho, i jo també hi era. De les experiències que hem tingut molts de nosaltres, estem aquí ja d'una certa edat, i esperant ser substituïts de seguida, per favor, foteu-nos una patada al cul. Fins i tot els que no creiem en la transició que es va muntar, jo crec que podem confessar que era difícil imaginar que, tot i saber que la democràcia que s'engegava en aquells anys 70 era molt pervertida, no veuríem utilitzar aquestes perversions democràtiques contra nosaltres amb una tal força i amb el pas dels anys amb una renovada energia com hem tingut d'assistir en els últims 10 anys. Jo crec que en els últims 10 anys el mapa de carreteres s'ha clarificat d'una tal manera que avui en dia es pot dir, com s'ha dit aquí, la paraula ruta. Ens ha quedat claríssim que l'única ruta amb un horitzó lluminós és la ruta de la independència. També voldria dir el meu respecte per les organitzacions polítiques, malgrat que sempre crec que ha sigut la meva funció, entre cometes, cultural, criticar-les, perquè jo crec que una persona que es dedica a la cultura ha de reqüestionar-se a ell mateix i el que l'envolta contínuament. Però he de dir també que les conseqüències d'aquests 10 anys de desgavells, desoris, sorpreses, ensurts, han fet que avui jo crec que els partits polítics estan molt enfeinats i ho han d'estar-ho, i que ho facin bé, i els hi desitgem de tot cor perquè són necessaris, imprescindibles, segurament. Segur. Estan resituant-se, s'estan enfeinats en retrobar els seus espais davant de nous alers i corrents profundes que estan canviant aquesta societat. Per això jo crec que en aquests moments de recol·locació, un moviment com el que avui estem iniciant, engegant, és important. Per una qüestió evident, per mi evident. Malgrat tots els desgavells, malgrat tots els problemes, sempre hi ha hagut una cosa preclara, una cosa que sorgia, a vegades sorpresivament, a vegades quan no se'l esperava, a vegades quan ni s'hi creia, i és la veu d'això que anomenem la societat civil. Qui no recorda l'Assemblea de Catalunya, qui no recorda la Crida, qui no recorda els voluntariats, les associacions de veïns, etc. Aquesta societat civil que, perquè precisament som un país, anava sorgint segons les necessitats i donant claus
a vegades no globals, a vegades no del tot encertades, però contínuament estava provocant, renovant el llenguatge. Jo crec que darrerament hem escoltat encara una altra veu, que és allò que es va iniciar en aquest poblet tan petit i que per nosaltres ja té un lloc al cor, Arenys de Munt, i que ha acabat d'una manera meravellosa a la ciutat de Barcelona, per sorpresa de tots els perifèrics. Us tenim animats. I quan un veu això pensa que nosaltres som el resultat d'això, que tampoc som una masturbació intel·lectual de gent que ha treballat moltíssim i que els agraïm moltíssim la feina que han fet, que l'hem vista, no? Però és perquè aquesta gent són la conseqüència que un país necessita noves eines i quan les necessita les crea. Perquè cara la nostra feina és retrobar tots els milers i milers i milers de persones que fan una xarxa inesperada i meravellosa i que d'alguna manera estan demanant a crits un punt de referència per engegar una manera de caminar i una manera d'anar més lluny. La veritat és que per això estic aquí, per veure-ho, per assistir-hi i us estic fotent aquest rotllo per animar-vos. Us animo a revoltar-vos contra una situació que fa massa temps que dura i a mi els organitzadors me van demanar que fes un número, que no sé què vol dir això. Com que ja me queden pocs per fer, el temps que tinc, cantar em sembla excessiu i a més contradir-me a mi mateix, o sigui que si m'ajudeu per cloure abans de cantar el nostre himne de veritat, que és els segadors, si me voleu agafar la veu, jo tenia una cançó que deia més o menys: companys, si sabeu on dorm la lluna blanca, digueu-li que la vull, però no puc estimar-la, que encara hi ha company. Companys, si coneixeu el cau de la sirena enllà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha company. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles aquí tan estimat. Quan guanyem el combat, si busqueu les primaveres lliures, amb altres d'anar, per poder-les viure avui ens fem soldats. Gràcies. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu.
sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Paraules travessant la llarga nit, hem fet de cels, mars i muntanyes vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment.
fora la meva, jo mateix em disparava. Raig de llum il·luminen trau-me fum, una revolució dins meu, la sedueixo i es transforma. No, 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 s'esborren. Em conformo amb mirar-me d'endins cap enfora. Anar-te a buscar, nena, no és broma. Hauria d'haver estat diferent, però en un moment s'han tancat les portes. Poso els peus a terra, vull caminar. Necessito
But let me say one thing. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. All the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France, at that time Catalonia, to speak about peace. At the 11th century. Peace in the world, and against wars, the inhumanity of wars. This was Catalonia. Now I am so happy, so moved to be here with you.